Milers de persones van demanar ahir la dimissió del molt deshonorable president de la Generalitat, aquell que va romandre al restaurant El Ventorro de manera indolent, mentre més de 230 persones feien el seu traspàs ofegades per l'aigua i el fang del barranc de Xiva o del riu Magre. Milers de persones van omplir ahir els carrers de Catarroja, un dels pobles perjudicats per aquesta barrancada silenciada. Una vila que 303 dies després observa la ineptitud del govern valencià, presidit per la persona que continua rient-se de tothom amb la seva obstinada presidència. Milers de persones cridant el que tothom sabem: Mazón, dimissió.